El que volem anunciar és que comencem un procés de selecció per una seixantena de llocs de treball a Olot. El grup Bonpreu confia en l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot per fer una preselecció del personal del nou hipermercat Esclat. Les persones interessades es poden dirigir a les Mates a partir de la setmana que ve i des d'allà els anirem explicant tot el procés que se seguirà. El grup Bonpreu obre aquest mes de juny, juny del 2016, un nou establiment a Olot. I la posada en funcionament de l'hipermercat, que és l'Esclat, suposarà la creació d'una seixantena de llocs de treball, tots amb contracte indefinit, aquests 60. El procés de preselecció de la plantilla s'inicia la setmana que ve, coincidint amb l'inici del mes de març, i des de l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot es donarà suport a l'empresa en tot el que és el procés i s'assessorarà a les persones interessades a treballar-hi. Per poder-hi optar, cal tenir 18 anys complerts ja i residir a la Garrotxa. Des de l'empresa s'ofereix contractació indefinida amb una jornada laboral que pot variar. Hi ha jornades de 20 hores, de 40, torns intensius, hi ha diferents modalitats d'horaris. Totes les persones que estiguin interessades en participar en aquest procés cal que es dirigeixin a les Mates, a l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot, que està situat al número 46 del carrer Mestre Falla. Per dur a terme aquest procés, des de les Mates s'utilitzarà una metodologia que venim utilitzant últimament i que ens funciona molt bé, que és una selecció per competències. L'any 2015, per donar dades, 10 empreses que van confiar en l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament per fer la preselecció dels seus treballadors, amb aquesta metodologia van donar molt bons resultats. Es van contractar 77 persones l'any 2015 amb aquest procés de selecció per competències i d'aquestes 77, 73 actualment tenen el contracte que ha passat indefinit. Més endavant, a part d'aquests 60 llocs, segurament hi haurà uns 17 o 18 contractes de treball més, que no seran indefinits, que s'agafaran estudiants per cap de setmana, vull dir que la gent que busqui un altre tipus de contracte, que no sigui indefinit per caps de setmana, estudiants per l'estiu, això poden venir també igualment, perquè primer es farà aquest, perquè com que s'obre el juny, la gent que entri a treballar ara s'ha de formar. Les incorporacions es faran 1 d'abril i 1 de maig, 30 a l'abril i 30 al maig, que s'hauran d'anar a formar amb altres supermercats de la comarca perquè quan s'obri aquí el juny estiguin preparats per fer-ho. Però a part d'aquests 60 que són que són fixes de treball, hi haurà un altre tipus de contractes d'unes entre 18 i 20 persones més. El que demanem és que la gent que estigui interessada, doncs a partir de dilluns que ve, vagi a les Mates a apuntar-se, que se l'informarà ben detallat de tot.